Celebra Sant Jordi, vostè? La veritat és que sí, I segueix la tradició, regalar una rosa i un llibre? des de molt petita, De qui espera la rosa aquest any? doncs del meu marit. I vostè regala el llibre? Jo regalo un llibre i alguna més, perquè el meu marit es diu Jordi. I quin llibre regala aquest any? Quin llibre regalaré? Doncs potser regalaré Els ulls pintats, que és de Lluís Llach. Tradicionalment, rosa, llibre i sopar amb la dona. A qui li regales una rosa, suposo? Més d'una, suposo. Quin llibre esperes que et regali ella? Doncs no ho sé, sempre ens sorprèn. L'últim cop va ser... Mira, em va regalar el Hobbit, l'any passat. I a quin personatge conegut no li regalaries mai una rosa? Pot ser masculí? Mourinho. I tant. Soc una editorial i una escritora. Llavors, el llibre i la rosa van junts. Quin llibre regala aquest any? Els meus, els àngels, sí, el Edúcate, sobretot el Edúcate, Edúcalos, perquè es un libro que nos permite conocer al niño a través de los dibujos y nos permite también conocer al adulto que educa a los niños, tanto padres como maestros, como terapeutas, para antes de tener que etiquetarlos y después medicarlos, hay que llegar a conocerlos más profundamente. Edúcate, Edúcalos. Jo penso que a tothom li regalaria un llibre i una rosa.